El Nou Esportiu dedica la portada a les paraules de Sandro Rossell. Qui vulgui que em denunciï, no tinc res a amagar. L'entrevista al president al Club de la Mitjanit d'ahir s'imposa al titular de la part inferior, eufòria blaugrana per la recuperació de la millor versió de Messi. A Mundo Deportivo la fotografia principal també és per Rossell contundent. El diari desglossa 4 ítems de l'entrevista: els negocis al Brasil, la figura de l'entrenador del Barça Tata Martino, la relació amb Guardiola i els acords amb Cruyff i la seva fundació. En pàgines interiors il·lustra una dada que ja va donar Jaume Ramon en l'última a la TDP. Messi és el 6è màxim golejador de la història de la Lliga i només li queden 31 gols per igualar Telmo Zarra, el jugador que l'encapçala. El diari Sport carrega en contra el fitxatge del Madrid, 101 milions, no los vale. El diari ho rebla amb 3 apunts a la part inferior. El jugador arriba obsessionat amb la 10ª. El Madrid ha gastat 1.100 milions i no ha guanyat la Champions. I l'anàlisi de Pichi Alonso sobre els duels Messi-Neymar i Cristiano Bale. El periòdico obre en la secció d'esports també amb els moviments de mercat al Madrid. Bale entra per la porta gran, a l'esquerra de la immensa fotografia, i Özil se'n va per la porta del darrere, a la dreta, parlant dels traspassos de l'alemany a l'Arsenal i de Kaká al Milan. A la premsa internacional també aprofiten els moviments a Madrid per il·lustrar les portades. El Daily Mail anglès, una fotografia del matrimoni Bale, l'amor de la seva infància, apunta el titular, i la xifra de 86 milions de lliures esterlines. A Itàlia, el Corriere dello Sport, ben tornat Kaká. El diari se centra en l'arribada del brasiler al Milan. A França, l'Equipe més genèric parla del mercato darrere la cortina.